Aquest dilluns, el regidor de Cultura Raimon Guzzi i l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, van presentar els administradors de la Festa Major del 2012, que seran Gemma González, Maria Jesús Azor, Pep Basolí, Santi Güell i Enric Peribáñez. Amb una mitjana de 36 anys, els 5 van expressar una gran il·lusió per administrar la més típica. Maria Jesús Azor té 33 anys i viu al Molí d'en Rovira. És diplomada en disseny gràfic i propietària de l'estudi Azor Creatius Gràfics. Actualment desenvolupa la tasca de secretària de la Penya Ciclista Penedès. Doncs la meva vinculació amb la Festa Major no és en si directament, sinó l'he viscuda sempre una mica indirectament, tot i que com a vilafranquina la visc molt intensament. Estic casada amb un exfalconer, cosa que m'ha fet sempre veure la Festa Major d'una manera molt intensa. Després aportar el meu granet de sorra per fer de la més típica encara més gran aquesta festa. Pep Basolí té 34 anys, casat i del barri del Poblenou, llicenciat en Sociologia i postgrau en Gestió Esportiva. És tècnic del Consell Esportiu de l'Alt Penedès. Durant molts anys ha estat jugador de bàsquet de la secció esportiva Casal. En res, la meva vinculació amb la Festa Major he estat ballant a l'Àliga durant 4 anys. De fet, vaig ser dels primers balladors que vam ballar amb l'Àliga Nova, l'any 2003. I un dels reptes per ser administrador, doncs, si vols que et digui la veritat, ben bé, crec que és més un repte personal, de dir, aviam, és un honor primer que et demanin de ser administrador i de ser capaç de fer-ho, no? De ser capaç d'intentar organitzar una festa major, com a mínim, al mateix nivell de les festes majors que s'han fet fins ara. Gemma González també resideix al barri del Poblenou. Té 37 anys i és diplomada en Relacions Laborals. Ha estat monitora del GEP i va ser membre del Ball dels Pastorets. Vaig ballar bastants anys al Ball de Pastorets, he col·laborat amb altres administracions, a nivell de capta, de barres, del que ha fet falta. Quan em van dir per ser administradora, la veritat em vaig quedar una miqueta sorpresa. M'ha costat decidir-me, però agafo el repte amb molta il·lusió, moltes ganes i posar-se a treballar. Santi Güell té 38 anys, casat i amb un fill, resideix al centre. Llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses i diplomat en Ciències Empresarials, és assessor d'empreses, activitat que desenvolupa l'empresa familiar. Va ser membre del Ball d'en Serrallonga. Bueno, a mi quan em va dir el senyor alcalde de ser l'administrador, doncs per dins vaig pensar, ostres, si això és una cosa que sempre m'hauria agradat. No? El que passa que en aquell moment, doncs, dic, no pots dir que sí directament perquè tu tens que pensar una miqueta això, et precipitis i al final vaig arribar a la conclusió, és una oportunitat que s'ha d'aprofitar, és un honor que t'ho demanin, un honor fer-ho i és un privilegi, doncs això ho tens que acceptar. Enric Peribáñez té 38 anys i viu en parella al carrer Montserrat. Ha estat membre del Cor dels Goigs i dels Balls de Diables, figataires, pastorets, panderos i actualment és membre del Ball d'en Serrallonga. Sempre et fas la pregunta de si t'ho diran o no, però jo pensava que no, jo què sé, sigui ballant molts anys, però tampoc no m'ho esperava. I quan m'ho van proposar, clar, em vaig quedar a quadros, vull dir, estava bastant acollonit. I llavors vaig rumiar una nit, vaig poder dormir sense cap problema i l'endemà ja vaig decidir que sí. L'alcalde destacava la importància d'escollir persones de diferents entorns socials. Bé, com cada any, el tema de triar els administradors no és senzill, no perquè et diguin que no, que la veritat és que el percentatge de persones que et diuen que no és molt baix, sinó perquè és importantíssim triar persones de diferents entorns, perquè la festa major ha de ser la festa major de tots els vilafranquins i per tant el que no pots fer és que si hi ha 5 administradors siguin persones d'un entorn social, del mateix entorn social o de la mateixa colla, i jo diria que això és dolentíssim. En aquest sentit, aquest any hem pogut presentar-los ara al mes de novembre, tindran un parell de mesos més que l'any passat per treballar i home, jo crec que pel perfil que tenen tant professional com de caràcter, de persones obertes, de persones molt festa majorenques, doncs jo crec que estic segur que ens donaran una gran festa major.